La Ribera d'Ebre és la segona comarca de Catalunya amb un índex de vacunació més elevat, amb un 12% de la seva població vacunada amb la primera dosi, segons el grup de Biologia Computacional Biocoms de la UPC. El rànquing català l'encapçala el Pallars Jussà amb el 13,75% de la població vacunada. D'un total de 21.647 habitants de la Ribera d'Ebre, 2.600 han rebut la primera dosi d'una de les tres vacunes, Pfizer, Moderna o AstraZeneca. Pel que fa al nombre de persones que els han injectat la segona dosi, es situa en 1.263, un 5,83% dels riberencs. El grup d'edat més vacunat és el d'entre 15 a 64 anys, seguit dels de més de 75 anys. Quan a sexe, la majoria de les persones inoculades són dones, un 63,3% del total de les persones que han rebut el vaccí. Pel que fa a la resta de comarques ebrenques, la Terra Alta, el Baix Ebre i el Montsià, els seus índexs de vacunació se situen entre el 9 i el 10%. El govern de la Generalitat ha anunciat aquest dimarts el seu pla de vacunació general contra la Covid-19. Començarà després de Setmana Santa i estan cridats a vacunar-se tots els majors de 15 anys. L'objectiu és tenir un 30% de la població immunitzada al juny i un 70% a finals d'estiu, sempre que arribin les dosis amb les quals s'han fet els càlculs.